Durant l'any passat va haver a la comarca un increment de l'ocupació que es basa en l'evolució positiva del treball assalariat. Per grans sectors destaca l'augment de l'ocupació en la construcció d'un 8% i el descens de l'agricultura d'un 7,5%, segons l'informe territorial de la Diputació i la Cambra de Comerç. Durant aquest mes de juliol, tothom qui doni sang o plasma al Banc de Sang de Terrassa s'endurà un meló de regal. Es tracta de la ja habitual campanya que l'empresa de supermercats Condis fa per aquestes dates des de fa més de 10 anys. La campanya vol promoure les donacions en un mes on molta gent ja és de vacances o han canviat la rutina de tot l'any. Actualment, la reserva de sang és per 8 dies de mitjana a Catalunya, quan l'ideal seria de 10 dies. La nova temporada del Teatre Auditori de Sant Cugat del Vallès ja té noms i cognoms. Aquest dimarts s'han donat a conèixer les més de 40 propostes que pujaran a l'escenari de setembre a gener. Entre els plats forts, grans noms com Liz Wright, David Guapo, Sara Baras i Joan Dausà. També Sau 30 i Els Pets. Bona tarda. L'ocupació en la construcció a la comarca va créixer l'any passat d'un 8%, mentre que el de l'agricultura continua caient. És una dada destacada de l'informe territorial de la Diputació de Barcelona i Cambra de Comerç, el qual mostra, entre d'altres aspectes, el bon moment de l'economia en general. L'informe territorial de la província de Barcelona del 2018 mostra el bon estat de salut de la conjuntura econòmica. El document ha estat elaborat per la Diputació i la Cambra de Comerç. Pel que fa al Vallès Occidental, l'informe destaca l'increment de l'ocupació, que es basa en l'evolució positiva del treball assalariat amb un augment del 4,1%, mentre que els autònoms s'incrementen d'un 1,5%. Per grans sectors destaca l'augment de l'ocupació en la construcció d'un 8% i el descens de l'agricultura un 7,5%. En aquest sentit, a la finalització de l'any 2018, l'ocupació registrada de la població resident al Vallès Occidental va guanyar un 2,6%, un creixement lleugerament inferior al de l'any anterior, que se situava al 3,3%. D'aquesta manera, l'any es va tancar amb 390.810 persones ocupades, residents a la comarca, 10.080 més que l'any anterior. En l'apartat sobre la població, el document recull l'augment de 9 dècimes, el més important des del 2010. Les dues capitals apleguen el 46,9% de la població, Terrassa el 23,8% i Sabadell el 23,1%. Les dades mostren que el 10,1% de la població és estrangera, un percentatge per sota la demarcació. Les cinc primeres nacionalitats són marroquina, romanesa, xinesa, boliviana i equatoriana. La comunitat que més creix respecte del 2017 és la xinesa, seguit de la romanesa. Els bolivians es mantenen, mentre que els equatorians decreixen. Canviem de tema. Aquests dies arrenquen les primeres comissions informatives del mandat. Són comissions una mica més buides. Els grups de l'oposició han passat de ser 6 a ser només 3. Aquest matí s'ha reunit la de Territori i Sostenibilitat, que presideix la tinent d'alcalde Lluïsa Melgares. Un dels punts de l'ordre del dia ha estat aportar a ple la liquidació de TMS de l'exercici 2018, que és de 6 milions d'euros. En la presentació de l'informe s'ha destacat l'augment de viatges que han fet els autobusos urbans el 2018, més de 13 milions, experimentant un creixement del 5% respecte a l'any anterior. Durant la comissió també s'ha parlat de la cobertura de la pista exterior de Can Jofresa. Les obres encara s'han de licitar i s'espera que es puguin acabar l'any 2020. Encara en plana política, després de la Constitució dels Ajuntaments, aquest dijous, demà dijous, arriba la de les Diputacions i el 19 de juliol es farà la dels Consells Comarcals. Al Vallès Occidental, el PSC tornarà a ser la formació amb més representants. El proper divendres 19 de juliol es constituirà el ple del Consell Comarcal a l'Ajuntament de Sabadell. Com és tradició, l'acte de constitució es fa de manera alterna a una de les dues cocapitals. El 2015 va tenir lloc a Terrassa. La configuració d'aquest ple, conformat per 39 consellers, sorgeix dels resultats de les eleccions municipals del 26 de maig.
El PSC és qui torna a tenir més representants, 12. El segueix de prop Esquerra Republicana amb 10. A més distància hi trobem Junts per Catalunya amb 5, Ciutadans amb 4, En Comú Guanyem amb 3, CUP Amunt amb 2, Tot per Terrassa també amb 2 i per últim el Partit Popular, que ha obtingut un sol representant. De tots aquests n'hi haurà 6 de terrassencs: la socialista Eva Candela, el republicà Pep Forn, Miquel Samper, de Junts per Catalunya, Isabel Martínez, de Ciutadans, i els dos de Tot per Terrassa, Jennifer Ramírez i Javier Fernández. Després de la presa de possessió dels consellers, s'haurà de votar qui serà el president del Consell. Serà qui obtingui la majoria absoluta en una primera votació i, si no fos possible, qui aconsegueixi una majoria simple. L'últim president del Consell Comarcal del Vallès Occidental ha estat Ignasi Jiménez, que ha revalidat l'alcaldia a Castellar del Vallès. El terrassenc Pere Soler, exdirector dels Mossos d'Esquadra, serà jutjat a partir del 20 de gener de l'any vinent en el mateix procés contra el major Josep Lluís Trapero. La causa també inclou César Puig, exsecretari general d'Interior, i Teresa Laplana, intendent dels Mossos. A Trapero, Soler i Puig se'ls acusa d'un delicte de rebel·lió pels fets del 20 de setembre davant de la Conselleria d'Economia i l'1 d'octubre del 2017 per la celebració del referèndum. La Fiscalia de l'Audiència Nacional demana per a tots tres 11 anys de presó i també d'inhabilitació. Considera que van ser elements indispensables en el pla secessionista. El Ministeri Públic també els acusa d'haver cooperat amb els caps del govern, del Parlament i de les entitats independentistes. Durant els mesos de juny i juliol es programen tallers, cursos, conferències i presentacions destinades a conèixer el campus de Terrassa i les matèries que s'hi investiguen i imparteixen. És el que es coneix com el campus d'estiu Terrassa Universitària. Aquesta tarda de dimarts hi ha hagut a l'edifici del Quadrant Punt Zero, el Vapor Gran, una sessió del curs Lifestyle Hot Topics, que repassa amb experts en diferents especialitats mèdiques la influència dels canvis d'estil de vida en la salut. Es destaca l'efectivitat d'aquests canvis en la prevenció i millora de malalties amb gran incidència a la societat, com l'obesitat, la diabetis, les malalties cardiovasculars i el càncer. El consum de risc i altres de por. I en un altre punt de la ciutat continua la celebració del 14è curs d'estiu sobre la Unió Europea, cada dimarts d'aquest mes de juliol a la BCT, a la Biblioteca Central de Terrassa. En aquesta ocasió ha estat el torn per Marta Marcuzzi, coordinadora de les ciutats membres de la xarxa Eurocities a Brussel·les. La conferència ha portat el títol de La Unió Europea i les Ciudades, Cómo las ciudades hacen que Europa sea mejor para los ciudadanos. El Servei de Relacions Europees i Internacionals de l'Ajuntament de Terrassa organitza anualment un curs gratuït sobre la Unió Europea obert amb la ciutadania, amb l'objectiu d'aprofundir en el coneixement comunitari i posar damunt la taula les grans línies de debat actuals. El problema és que quan pensem a la Unió Europea, la donació de sang es pot fer a diversos hospitals catalans, entre ells el de Mutua Terrassa, a banda de les col·lectes puntuals mòbils. Però encara hi ha molts ciutadans que no s'han decidit. Per això, periòdicament, es posen en marxa diverses campanyes per conscienciar la ciutadania. Fins al 31 de juliol, tothom qui doni sang o plasma al Banc de Sang i Teixits de Mutua de Terrassa s'endurà un meló de regal. Es tracta de la ja habitual campanya que l'empresa de supermercats Condis fa per aquestes dates des de fa més de 10 anys. A banda d'aquesta, la cadena d'alimentació fa altres campanyes per lluitar contra el càncer i contra l'esclerosi múltiple a tot Catalunya. A veure, l'empresa intenta col·laborar, sempre portem, em sembla que són 12 o 13 anys, concretament un amunt o un avall, i intentem col·laborar amb el tema del banc de sang. Jo soc donant de fa molts anys, he sigut una mica el fil conductor, però l'empresa està plenament involucrada i també fem altres campanyes, el tema de pebrots, posem-hi pebrots, que és pel tema del càncer, el tema d'una poma per la vida. Intentem fer i col·laborar al màxim amb diferents campanyes. El donant rep un val per recollir el meló a l'establiment Condis del Vapor Ventalló per mantenir-lo en condicions òptimes. L'any passat se'n van regalar 900 només a Terrassa. La campanya vol promoure les donacions en un mes, al juliol, on molta gent ja és de vacances i han canviat la rutina de tot l'any.
Actualment la reserva de sang és de 8 dies de mitjana a Catalunya, quan l'ideal seria de 10 dies. L'onada de calor de finals de juny ha fet baixar les donacions de sang de forma significativa. La ola de calor afecta, incluso ha disminuido un 40% las donaciones desde la última semana del mes de junio. Se ha visto notable a nivel de todos los centros la disminución de las donaciones. Por eso es que hacemos un llamado especial para que, por favor, además el periodo vacacional ya lleva consigo cambios de hábitos, viajes, en el cual pues las donaciones bajan y los requerimientos siguen siendo los mismos. El Banc de Sang i Teixits també fa una crida a la donació de plasma i a inscriure's al registre de donants de medul·la òssia. En aquest darrer cas, s'extrau un tub més de sang i s'entra en una base de dades. En cas de detectar un possible receptor, s'extraurien cèl·lules mare del donant. El Banc de Sang és obert de dilluns a divendres, de 9 del matí a 8 del vespre. Per ser donant, cal tenir entre 18 i 65 anys, bona salut i pesar més de 50 quilos. Els parlem ara del projecte de quatre dones emprenedores. Càritas les va posar en contacte i ara ja tenen la seva pròpia associació. Es diu Guacatel i fan productes de forma artesanal. Al darrer, una compresa de roba reutilitzable gràcies a l'impuls de l'empresa de tàpers secs, la Carbanyola Picant. Esto es... Un grup de dones amb dificultats per trobar feina ha decidit sumar esforços i crear Guacatel. Es van conèixer a Càritas i des de fa uns mesos impulsen un projecte amb el que creen artesanalment bosses, necessers i ronyoneres. Són tres senyores marroquíes i jo soy de Perú. Les ensenyé costura bàsica perquè me dedico a la costura creativa, me dedico també, soy patronista, soy dissenyadora i soy confeccionista. Entonces a ella les gustó mucho la forma como lo hicimos y pues después de esta idea surgió la intención de juntarnos y hacer un proyecto en común. Ara han trobat una nova oportunitat de negoci de la mà de l'empresa terrassenca de reunions de tàpers secs, la Carmanyola Picant. Va venir el noi que les coordina amb una xerrada d'emprenedores i va dir a veure si hi havia algú que volgués col·laborar i jo em vaig oferir i dic sí, dic, jo necessito algú que em faci unes compreses. I va dir, doncs va, ja mirarem a veure si ho podem fer-ho. I els hi va proposar i les noies van acceptar, van fer un prototip i aquí vam fer-lo ja directament. Fue una oportunidad y fuimos para adelante porque nos gustó mucho. A mí que sobre todo me gusta lo que es el diseño y patronaje, ya yo lo había hecho. Sí, quedó muy bien, sí. D'aquesta manera, Guacatel s'encarrega de fer aquestes compreses ecològiques reutilitzables, sostenibles i 100% cotó. La Carmanyola Picant les comercialitza a través de les seves xerrades d'higiene íntima, salut sexual i tallers de sòl pèlvic. A les xerrades doncs, ensenyem que no només hi ha els tampons d'un sol ús i les compreses aquestes que són només d'un sol ús, sinó que també hi ha altres coses, com portar els tampons a les copes menstruals, que va molt bé perquè et duren moltíssim. Si un tampó et dura 4 hores, una copa et dura unes 8 o 9, vull dir que està molt bé. I llavors, doncs, per no portar sempre la copa, doncs, portar també la compresa. Amb la copa es pot dormir, però bueno, és per anar alternant, perquè no fem tant ús de tantes coses internes. Sembla que la col·laboració està funcionant i les dones de Guacatel ja treballen en nous projectes, però amb la mateixa filosofia de reutilitzar. Un prototip de salva-slip, una altra compresa més absorbent per a les nits i tovalloletes desmaquillants. El curs d'estiu de la Unipau ha tingut com a protagonista aquest dimarts Iran Soparé, la periodista feminista que ha parlat sobre el gènere com un tipus de frontera. La ponent ha assegurat que s'ha de treballar perquè el feminisme sigui la lluita contra tota forma d'opressió. La periodista i coordinadora de l'espai feminista Factoria Lila Iranzu Varela ha plantejat el concepte del gènere com a frontera aquest diumenge en la seva conferència, el 34è curs d'estiu de la Universitat de la Pau. Varela ha defensat que totes les fronteres són inventades però semblen naturals i que el gènere com a frontera és la idea que com a societat assumim què és un home i què és una dona i que només existeix el gènere masculí i el femení. La periodista també ha explicat com el sistema intenta delimitar cada frontera per aconseguir ordre. Una estructura que es troba actualment qüestionada per una societat cada vegada més conscienciada. O sea, el género está en disputa de manera real. Lo que tenemos que hacer es estar preparados para vivir en un mundo en el que las fronteras de género se diluyan y podamos construir nuestra identidad sin esa
carga represora, que és tu tienes que ser así porque la masculinidad lo dice o porque la feminidad lo dice. Com a conclusió de la conferència, Iranzu Varela ha defensat que s'ha de treballar perquè el feminisme sigui la lluita contra tota forma d'opressió i desmuntar el sistema per construir-ne un de nou. Tercera jornada del Mundial Challengers d'hoquei sobre patins, els World Roller Games, que s'està disputant al Poliesportiu Municipal de la Maurina. I de moment, sense sorpreses, perquè el grup A continua dominant Bèlgica amb 9 punts. La selecció belga ha guanyat els 3 partits disputats fins ara, l'últim, el d'avui, per 4-6 contra Àustria. L'Uruguai és segona amb els mateixos 6 punts que el Japó. Al grup B, en canvi, no hi ha un favorit clar. L'Índia i Holanda estan empatats a la classificació amb 6 punts. La selecció asiàtica, però, ha tingut molts problemes per derrotar Macau Xina per un ajustat 9-8. El primer classificat de cada grup lluitarà pel títol dissabte a les 8 del vespre. Dissabte es va celebrar la cursa atlètica popular de Can Anglada, puntuable per al circuit Activa't i amb la participació de més d'un centenar de corredors. Ivan Zarco va aguantar bé el ritme dels seus adversaris i va marxar en solitari en el darrer quilòmetre. El corredor del Canovelles va passar primer per la línia d'arribada amb un temps de 16 minuts i 33 segons. 10 segons més tard va entrar Redouane Rouaz i va completar el podi l'Axel Harville del primer Run White Leiva en categoria femenina, victòria inapel·lable d'Irina Guillén de Los Martes con Dios amb un crono de 20 minuts i 35 segons. La guanyadora va treure més de 2 minuts a la segona classificada, Susana Cabratosa, del Matadepera. Tercera, Eva Cantero, de l'Altafit Terrassa. Dissabte va acabar el segon torneig de pàdel Laia Mires a les instal·lacions del Club Natació Terrassa, una iniciativa solidària en memòria de la qui va ser jugadora del club, amb l'objectiu de recaptar fons per millorar la qualitat de vida dels pacients amb tractament de quimioteràpia. En categoria femenina, les guanyadores en primera categoria van ser la parella formada per Susana Gómez i Míriam Muñoz. En l'apartat masculí, títol de segona per a Xavier Rivera i Carlos Gómez. En primera mixta, triomf per a Juan Molina i Míriam Lorite. Finalment, en categoria iniciació, Òscar Ramos i Sílvia Jordán es van fer amb la victòria. La recaptació del torneig, impulsat per La Vida Xula i que compta amb la col·laboració del Consorci Sanitari de Terrassa, es donarà a conèixer properament un cop es tanqui la venda de material relatiu a la competició. Tot i així, l'organització avança que serà superior a la de la primera edició, que va ser de més de 6.000 euros. Juro que costa molt esforç. La nova temporada del Teatre Auditori de Sant Cugat del Vallès ja té noms i cognoms. S'han donat a conèixer aquest dimarts les més de 40 propostes que pujaran a l'escenari de setembre a gener de l'any vinent. Entre els plats forts, doncs, grans noms com Liz Wright, David Guapo, Sara Baras i Joan Dausà. També Sau 30 i Els Pets. La nova temporada del Teatre Auditori ja té noms i cognoms. Aquest dimarts s'han donat a conèixer les més de 40 propostes que pujaran a l'escenari de setembre a gener. Entre els plats forts, grans noms com Liz Wright, David Guapo, Sara Baras i Joan Dausà. També Sau 30 i Els Pets.
Tampoc hi faltaran muntatges de renom com Jerusalem, que fa pocs dies va estrenar el Festival Grec de Barcelona. També hi haurà La Tendresa i Casa de Nines, amb la santcuatenca Sílvia Munt i Emma Vilarassau. Jordi Bosch també hi serà, amb poesia i amb la partida d'escacs. Fillola del desig i la recança, trista amorosa de l'amor que es frisa. També grans noms com Josep Maria Pou amb Viejo Amigo Cicerón i Lola Herrera amb el clàssic 5 hores con Mario. Una de les grans novetats, el primer espectacle en holograma de la història de l'equipament, que reviurà Maria Callas. Tot plegat en una programació per a tots els públics. Podem portar o podem anar acompanyats de gent més jove, fins i tot de canalla, fins a gent més gran. Aquesta transversalitat és la que fa que puguis arribar a tot arreu, perquè no tothom té els mateixos gustos i, per tant, en aquest sentit, doncs, una programació molt equilibrada i per això també jo crec que és destacable aquest fet. L'òpera serà un altre dels plats forts, amb la Cenerentola de Rossini, com també la música clàssica amb el 30è aniversari de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat. També hi haurà El Consorcio i la màgia i les propostes familiars tampoc hi faltaran en una temporada per triar i remenar. I tot seguit els parlem de literatura i de la nova obra de Moisés González Muñoz, El joyero de Carla, una peça costumista on Terrassa hi té força protagonisme. Aquest admirador de Delibes ja prepara el seu tercer treball. El joyero de Carla és el segon llibre de l'escriptor terrassenc Moisés González Muñoz, el primer de ficció després del seu assaig autobiogràfic Càndiles para Lucía, tots dos llibres dedicats a cada una de les seves dues netes. El joyero de Carla és una novel·la costumista on els personatges desfilen per coneguts escenaris terrassencs, com ara el Frankfurt del carrer Gavatxons, coincidint amb alguns dels fets més rellevants de la ciutat. I narra la vida d'un republicà, d'un noi republicà, que viu a Castella, que neix a Castella, i que ha de passar tot per la Guerra Civil, per la dictadura, per un camp de concentració, l'exili, i arriba a Terrassa per mitjà de l'AEG l'any 1962, i reviu tot el que és la història de Terrassa, de, doncs, la riuada, la nevada, i es mou per diferents paratges aquí de Terrassa, com el carrer és la plaça Vella, aquest Frankfurt de Gavatxons, l'Esmeralda, Can Anglada, les manifestacions de l'AEG, tota la història aquella. Durant uns quants anys jo havia anat recopilant informació de gent de poble, de gent d'aquí de Terrassa, dels meus familiars, d'amics, de coneguts. Tot això ho vaig anar emmagatzemant i vaig decidir muntar una novel·la basada en fets reals però en personatges ficticis. De biogràfic no en té. Té moltes històries de gent de poble o d'amics meus o de parents que em van explicar i llavors jo les he traslladat a aquest personatge. L'editorial Adarve diu que és un llibre interessant i fàcil de llegir que recorre per la història d'Espanya de mitjans del segle passat amb personatges que encaixen en els moviments socials i polítics de l'època. González Muñoz és natural de la província d'Àvila, instal·lat a Terrassa des del 1973, on ha desenvolupat la seva carrera de professor en l'ensenyament públic. Admirador de Miguel Delibes, a banda dels seus dos llibres publicats, també ha col·laborat en d'altres projectes literaris compartits. El recent escriptor ja prepara un tercer treball que podria ser la continuació del seu primer assaig o una nova ficció sobre les oportunitats i la incomunicació que generen les noves tecnologies. Doncs bé, amb Moisés González Muñoz, El joyero de Carla, tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé. Bona tarda.